La despesa militar serveix per finançar guerres arreu del món. Enguany, cada un de nosaltres destinarà 353 euros a fer i preparar la guerra. Tothom? No. Els que no estem disposats a seguir col·laborant amb aquesta bogeria, fem objecció fiscal i a l'hora de fer la renda destinem els diners dels nostres impostos que aniran a l'exèrcit a un projecte social. Fer objecció fiscal a la despesa militar és molt senzill. Fes la teva declaració de la renta com sempre has fet. I a la casella 599 posa la quantitat que vols objectar. Un cop feta, imprimeix-la. Canvia el concepte de la casella 599 a objecció fiscal a la despesa militar. Fes una transferència de la mateixa quantitat a un projecte social, com per exemple Cal Temerari. Imprimeix, també, el comprovant de la transferència. Imprimeix la carta que trobaràs al nostre web i omple-la. A l'acabar, entrega-la, juntament amb la declaració de la renta i el comprovant de la transferència, a la teva oficina bancària. En 3 senzills passos hem potenciat un projecte social i mostrat el nostre rebuig a la despesa militar.